Hola a tothom, anem a parlar de la interfície de Blender, però abans anem a veure quines possibilitats ens dona aquest programa. Si anem a la seva pàgina, veurem que és un programa de codi obert que ens permet la possibilitat de realitzar espais o escenes en 3D per fer renders, per crear ambients. Ens permet fer models de personatges, d'objectes, ens permet també realitzar escultura digital, fer animacions en 3D, fer animacions en 2D, crear efectes especials per pel·lícules o per videojocs, crear simulacions de partícules, de físiques, siguin per col·lisions, explosions, simular fum o foc. Ens permet també la possibilitat d'interactuar amb d'altres programes, per exemple, pel que fa a extensions d'arxius compatibles. Això ho farà un programa molt adient per participar en grans produccions on intervé d'altre programari. Podem editar vídeo, es poden realitzar scripts. Aquests són petits programes que ens ajudaran a millorar el propi programa o fins i tot a crear eines noves. Per entendre tot això una miqueta, potser el millor serà anar a l'enllaç de la pàgina d'artistes de Blender, on veurem projectes o treballs que ens serviran per fer-nos una idea de quin tipus de feines, quin tipus d'imatges poden arribar a generar. Per exemple, tenim aquí el que és l'animació 2D. Hem d'entendre sempre que Blender és un programa en 3D, però que permet fer animació 2D també. Això és un avantatge perquè ens pot estalviar feina a l'hora de fer rotacions, ja que hi ha una profunditat, i això ens evitarà haver d'anar regenerant contínuament els fotogrames, i es farà de manera automàtica. Per exemple, va molt bé per fer presentacions, per interiorisme, per arquitectura. Ja veieu que són imatges molt realistes. Per publicitat, per exemple. Aquí tenim un bodegó realitzat en superfícies i a base de materials es poden aconseguir aquest tipus de resultat. Paisatges, ja veieu que semblen fotografies. Realització d'ambients, d'ambientació per pel·lícules, personatges per videojocs. Ens permetrà des del disseny fins a la realització de superfícies, aplicació de materials i textures. Disseny de producte, animació 3D. Tenim animació 3D aquí. Automoció, per exemple, renders pel que és tot el tema de superfícies. Ja veieu que s'aconsegueixen uns acabats molt acurats. Bé, més o menys per fer-nos una idea, ja veieu què es pot arribar a fer. Nosaltres ara el que farem serà començar a parlar una mica de la interfície. Bé, anem a parlar d'aquesta interfície de Blender. Quan obrim el programa se'ns obrirà aquesta finestreta on ens donarà la possibilitat d'obrir diferents espais de treball, que ara parlarem què és això dels espais de treball. A més, tenim la possibilitat també d'obrir diferents documents que hàgim obert anteriorment. Bé, nosaltres ens quedem amb l'espai de treball
predefinit, que és aquest d'aquí. I per entendre una miqueta què és això de l'espai de treball, podem dir que és la configuració de la interfície o de l'espai on nosaltres treballarem, que està configurada depenent del tipus de feina que fem. Per exemple, si el que volem fer és modelar, doncs la disposició, diguéssim, de la interfície canvien les finestres perquè ens sigui més fàcil de fer aquest tipus de feina. Per exemple, del general, diguéssim, del layout general, que és aquest d'aquí, hi ha la línia de temps, doncs nosaltres per modelar no necessitem línia de temps, per tant, ja no hi és. El mateix passa, doncs, per exemple, amb el d'escultura. Veiem? Ara estem en l'espai de treball d'escultura, doncs ens surten les eines d'escultura, per exemple, les propietats dels pinzells, que és el que ens fa falta per fer aquest tipus de feina. També hi ha, per exemple, el de projectar bitmaps, o sigui, el que són materials, el tema de textures, l'ombrejat, d'animació, ja veieu que hi ha diferents tipus, els d'edició de vídeo. Nosaltres ens quedem aquí per explicar, diguéssim, com funciona a grans trets aquesta interfície, ja ens és suficient. Podríem començar pel menú principal, que és aquest d'aquí de l'esquerra, on tenim l'opció d'arxiu, que aquí hi ha crear-ne un de nou, obrir-ne un d'existent, guardar, salvar. També tenim edició, podem anar endavant, enrere, amb el tema de la història, podem anar a preferències, aquí tenim les preferències, aquí a preferències tenim la possibilitat de canviar l'idioma, per exemple, ara tenim aquí, amb l'opció d'interfície, tenim el llenguatge, aquí veieu que hi ha 3 nivells de llenguatge, es pot agafar el que més us interessi. De fet, aquests són els que estan complets, per tant, aconsellable agafar els que estan complets. Bé, doncs, continuem i podríem parlar, per exemple, de com moure'ns per la pantalla. Per exemple, per moure'ns per la pantalla, prement el botó del mig del ratolí, podem orbitar. Si a més de prémer el botó, el que fem és piquem la tecla Shift, doncs podem desplaçar. O amb la tecla Control podem allunyar i acostar. Si el tema de tecles és una miqueta costós al començament, doncs sempre ja tenim aquestes icones d'aquí dalt que ens serveixen la mà per desplaçar, la lupa per aproximar i allunyar, i el que són aquesta icona d'aquí de la dreta on hi ha els eixos de coordenades, doncs amb el botó central del ratolí ens permet també orbitar. Més coses de la interfície. Per exemple, nosaltres ara estem treballant amb el mode objecte. El mode objecte, que és això d'aquí dalt. Els mòduls és, diguéssim, la manera que tenim d'interactuar amb els objectes, diguéssim, de la nostra escena. En aquest cas estem en mode objecte, per tant, estem, diguéssim, amb les eines per manipular objectes. Si anéssim a mode edició, entraríem en un altre, diguéssim, en un altre nivell. Per exemple, en mode edició, nosaltres aquí el que podem fer és deformar, o sigui, editar el que és l'objecte. Hi ha mode edició, mode escultura, ja veieu que hi ha diferents mòduls. Ens quedem en mode objecte. Més coses que podem dir d'aquí, per exemple, és el tipus de finestres. Per exemple, ara tenim una vista en perspectiva. Si el que volem és una vista frontal, doncs hauríem de prémer el número 1. Si premem el número 1 del teclat numèric, la vista que tindrem és la vista frontal. Si premem el 3, serà una vista lateral. Si premem el 7, per exemple, serà una vista des de sobre. Si premem el 0, serà
la vista de càmera, és el que estem veient, el que veuríem per la càmera. Si el premem, o sigui, si el fem rotar, tornem a marxar de les vistes i ens anem a perspectiva. Si el que volem és fer una vista, ara tenim, diguéssim, una perspectiva que és cònica. Si el que volem és una vista ortogonal, haurem de prémer el 5. Veieu que varia? Canvia. Ara és una vista totalment ortogonal, o sigui, una vista paral·lela. Encara que sigui en perspectiva, és paral·lela. Ara torna a ser cònica. Una altra cosa que podríem dir de la interfície de Blender és que és totalment personalitzable. De fet, cada espai de treball d'aquests està configurat ja, però que cadascú se'l pot configurar a la seva manera. Per exemple, a cada finestra hi ha, aquí a la dreta hi ha una icona que ens diu el tipus d'editor que volem. Cada finestra té un editor. Si ens fixem aquí, en el que tenim aquí, tenim, per exemple, començant per aquí baix, hi ha la línia de temps. Això és la finestra de la línia de temps, però aquí és la línia de temps, que és aquest d'aquí. Diguéssim que la finestra grossa, la de la perspectiva, és la de l'espai 3D, que és aquest d'aquí. Aquesta d'aquí, per exemple, és el de propietats. I aquest d'aquí, que és l'outliner, que és el de, diguéssim, l'editor de col·leccions. Veieu que cadascú té el seu. Doncs això es pot personalitzar totalment. I com ho farem? Doncs, per exemple, si ens posem aquí a la cantonada, sense arribar ben bé a la punta, i premem el botó esquerre, nosaltres podem arrossegar i podem obrir una finestra nova. I en tenim una de nova. I ara, en aquesta finestra nova, nosaltres li podem dir l'editor que volem. Si aquí el que volem, per exemple, és el de materials, o el del seqüenciòmetre de vídeo. Aquí podem posar, diguéssim, el que a nosaltres ens interessi. Si el que volem és treure-les, doncs les traiem. Ens posem al centre de les dues, botó dret i unir. I unir, li diem quina volem i ja la tornem a tenir. Bé, doncs, a grans trets, aquesta seria, diguéssim, les funcions principals d'aquesta interfície. És molt més extens, però per començar a fer coses, doncs, aquestes serien, diguéssim, les pautes principals que fan falta saber. Res més i fins una altra.